Bueno, bon dia. Primer de tot, disculpes pel retard, m'he trobat una cursa ciclista. Arribant aquí, m'han fet anar a acabar pica moixons i he perdut 20 minuts llargs, no? Doncs reitero les disculpes i... Bé, no sé quant de temps tenim ara, suposo que tenim la meitat de temps o potser una mica més. I intentaré explicar-vos el que venia a explicar, potser més condensat, i no sé si al final hi ha torns de preguntes o no, ja no sé, ja l'organització ja em direu, no? Bé, a mi m'heu convidat per parlar de l'accés a la informació com a periodista. Per tant, els periodistes, com sabeu o hauríeu de saber, doncs la nostra feina bàsicament és aconseguir informació i traslladar-la al públic, no? A la societat en general, no? No vinc aquí a explicar, a fer una classe de periodisme, no és la meva intenció, no? Llavors, ni a fer molta teoria, evidentment, perquè no crec que és l'objecte d'aquesta jornada ni el fet que m'hagueu convidat a mi, sinó que us posaré alguns dels exemples pels quals podreu veure com l'administració, bàsicament l'administració, es posa tot tipus de traves a l'hora d'aconseguir la informació, no? Aquesta informació que aconseguim els periodistes es poden aconseguir per diverses vies, una de les quals les pot aconseguir qualsevol ciutadà, no només els periodistes, i això és el que ho fa realment interessant, sobretot amb aquesta jornada que esteu tots vosaltres aquí. És a dir, moltes de les coses que jo he pogut publicar han sigut gràcies a una eina que molta ciutadania encara desconeix, però que és una eina que s'hauria d'utilitzar encara més del que s'utilitza, no? Que és la llei d'accés a la informació pública, o el que es diu habitualment la llei de transparència, no? Bé, com us explicava, no es tracta aquí de fer una disquisició sobre el que és la llei de la transparència, que és des de l'any 2015, però bàsicament que sapigueu, no?, com a ciutadans, que teniu drets tots, qualsevol ciutadà, a Catalunya i a la resta de l'Estat, també a Europa està implementada aquesta normativa, en el qual se li pot demanar a qualsevol informació o fundació o institució que estigui finançada almenys amb un 40% en diners públics, li pots demanar tota la informació que es considera pública, que bàsicament és tota. A l'hora de la realitat veurem com les administracions no sabem per qui treballen, si treballen pel ciutadà o tenen una sèrie d'interessos que van més enllà del que requereix una mica la seva funció pública. I per explicar-vos tot això i fer-ho de la manera més entendible possible, posant alguns exemples que potser alguns coneixeu, o almenys els fets que descriuré sí que coneixeu, jo crec que el millor és exemplificar-ho, no? Més que fer un relat llarg i de les misèries que ens trobem quan intentem aplicar aquesta informació, que com us dic, o aquesta eina, que és una eina que podem utilitzar tots, no? Us parlaré d'aquest tipus d'accés a la informació, de totes maneres periodísticament parlant, però incidirem també en aquesta, que és la de la llei de transparència, amb un tema que jo crec que en aquesta jornada té sentit, que és la implantació de la petroquímica a les comarques de Tarragona, després també pot haver una part Hard Rock, que si us interessa i al final hi ha alguna pregunta, doncs ho podrem tractar també, no? Quan parlem d'accés a la informació des d'un punt de vista periodístic o ciutadà, com s'ha dit al començament, i parlem d'un dels lobbies més potents del Camp de Tarragona, per no dir el més potent, que és el lobby petroquímic, hem de tenir alguns conceptes clars, no? Les primeres empreses que s'estableixen al polígon petroquímic de Tarragona ho fan a la dècada dels anys 60 i des d'aleshores, o sigui, han passat més de 60 anys o uns 60 anys aproximadament des de la implantació de les primeres empreses, diguem que el relat, aquest és un concepte que m'agrada molt, el relat ha estat sempre en mans d'aquestes empreses, no? Què volem dir? O què vull dir quan parlo de relat? Vull dir que tota la informació l'han tingut aquestes empreses. La tenen en exclusiva? No. La tenen per la seva activitat, elles saben el que fan, el que contaminen, el que emeten,
el que aboquen als rius i a les aigües subterrànies, etcètera, etcètera, els residus on van, això ho saben elles perfectament perquè és la seva activitat aquesta, però hi ha un altre actor aquí que coneix, si no el 100% del que fan, gran part del que fan. Difícil de quantificar, però podria ser un 50 o un 70%. No? I aquesta és l'administració. El més curiós de tot és que en aquests 60 anys, o més de 60 anys, que algunes de les empreses estan aquí, parlarem de més de mig segle, perquè hi ha algunes empreses, per exemple, la refineria s'implanta al 75, no? No era Repsol, en aquell moment era en petrol. És curiós com l'administració té moltes dades d'aquestes empreses, però la població en general no li arriba a res. I m'estic referint, quan parlem amb dades econòmiques, Estic parlant en dades que ens afecten, no? I crec que és un dels motius d'aquesta jornada, en l'afectació a la població o al medi ambient, no? La seva contaminació, els conreus, la nostra salut pública. L'administració té aquestes dades, però si tu vas a buscar-les, no les trobes. D'aquí després podem parlar què trobes exactament, què són aquelles casetes blanques de mesurament, etcètera, etcètera, no? Diguem que els compostos més perillosos no els trobes, i no els trobes, bàsicament, perquè no s'han mesurat mai. No? Aquesta és una de les coses que intentaré explicar-vos com amb la investigació pots ser capaç de trobar aquesta mena de dades. Per exemplificar una mica tot això que us vull explicar, crec que ens hem de remuntar a un exemple que coneixeu tots i que és el que va passar el 14 de gener de 2020 a la planta d'Iqoxe, a Tarragona. El 14 de gener de 2020 es produeix l'accident més greu en la història de la petroquímica de Tarragona, que, per si algú no ho sap aquí, perquè veig hi ha algú que ve de Girona. Si algú no el sap aquí, el polígon petroquímic de Tarragona és el més gran de tot el sud d'Europa. Llavors, que no és poca cosa. Llavors, aquest polígon, a banda de ser el més gran del sud d'Europa, està considerat entre els dos o tres més grans d'Europa. Aquesta classificació és molt difícil de fer quan parlem de tot el continent perquè ni les pròpies patronals químiques europees es posen d'acord si és el segon o el tercer, perquè el primer està molt clar quin és, no? És el que formen el triangle Anvers, Rotterdam i la zona del rural Alemanya, que allò no és que sigui un polígon petroquímic, és un estat pròpiament dit, és una cosa gigantíssima que està connectada amb canonades. Els d'aquí també, O sigui, els polígons les empreses que estan al polígon sud, al costat del mar, estan interconnectades en canonades amb els que estan aquí al Morell i la Pobla de Mafumet. O sigui, no van en camions els productes que s'intercanvien, no? Bé, aquí dia es produeix un accident. És l'accident més greu en la història de la petroquímica de Tarragona, que, com hem dit, és la més gran del sud d'Europa, i moren 3 persones. Perquè comenceu a veure això, el segrest una mica del relat, heu de veure que el dia següent es fa una roda de premsa, no? Allò passa la tarda del 14 de gener, al matí del 15 de gener es fa una roda de premsa a la seu de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, que és la patronal de la indústria química. Allí estan totes les empreses. I es fa una roda de premsa on venen tots els mitjans que hi ha a l'Estat, o sigui, totes les televisions, no hi cabíem, en una sala molt petita, i on ve el director general o CEO d'aquesta empresa que es diu Iqoxe, que era el senyor José Luis Morlanes, que els que tinguin una mica de memòria i coneguin una mica la trajectòria d'aquest personatge, doncs, saben una mica, era un antic líder sindical que actualment doncs, ha fet fortuna, va fer fortuna a la política i després en el món empresarial. No? Quan estem tots els mitjans allí, perquè a la seu de la patronal química, ens diuen que només podreu fer 3 preguntes. Cadascú o tothom? Tothom. Els 50 que estàvem allí. 3 preguntes. Després de l'accident més greu en la història del polígon petroquímic més gran del sud d'Europa. Amb 3 morts. Un d'ells, una persona que estava a casa seva, a 2 km, 750 metres de l'accident, i que una planxa d'acer de 500 quilos va anar volant, va entrar pel pis de dalt d'on vivia, li va enfonsar el sostre d'on ella estava i el va esclafar. No? Després d'allò, només podem fer 3 preguntes. Una de les preguntes la vaig fer jo, prenuig una mica de la resta de companys que estem allí, perquè en aquell moment jo vaig fer una pregunta que semblava molt òbvia, però no ho era, es va demostrar, que és què havia esclatat, no? Quin era el producte que havia explotat. En aquell moment es deia que el producte que havia explotat era òxid d'etilè i no va ser òxid d'etilè. Hi havia òxid d'etilè, però no òxid
no era òxid d'etilè. Llavors li pregunto, és òxid d'etilè que ha esclatat? I tots els companys em miren malament per dient, hem gastat una bala en fer una pregunta que ja sabem la resposta. No la sabíem, perquè no era òxid d'etilè. Era un compost que es diu MPEG-500. És un producte que es fa, des de fa molts anys hi ha algunes multinacionals que el fan i Coxe no feia gaire que el feia i allò és el que va esclatar. Jo compto una mica d'òxid d'etilè. Podríem explicar les causes de l'accident, però no és el motiu d'aquesta xerrada. Si algú després té algun interès, ho podem parlar. Com bé, el domini del relat. D'entrada, tres preguntes i ja dic una mentida, perquè el senyor Morales va dir, és òxid d'etilè? No era òxid d'etilè. Això per situar-nos. Però no va ser l'única mentida que es va dir aquells dies. La mateixa nit de l'accident se'n van dir moltes. Algunes fan gràcia ara, si no fos perquè van morir tres persones, però les altres no en fan cap. En el moment que es produeix l'explosió, que és a les 7:20 de la tarda, i una explosió que es veu a tot arreu, i crec que tots heu vist en imatges, i ningú va marxar de Tarragona aquell dia, ningú. Quan l'any 87 es produeix l'atemptat d'ETA en Petrol, que no sé si algú recordeu d'aquí, aquell dia van marxar 25.000 persones de Tarragona. Jo vaig marxar de Tarragona, jo no tenia cotxe, el meu pare era pescador, el meu pare estava a la mar, i veia el foc, tots els mariners veien el foc a terra i tenien les famílies a casa. No havien mòbils, no teníem cotxe a casa. La gent donava als nens, als veïns que marxaven, a gent que no coneixia, preneu-lo, marxeu. Van marxar 25.000 persones a Tarragona aquella nit. La nit de Coxe no va marxar ningú. La gent va continuar comprant, el polígon Les Gavarres, la gent va continuar fent la seva vida. La gent va anar, els pares van anar a recollir els seus fills, on entrenaven a menys d'un quilòmetre on s'havia produït l'explosió, quan el protocol et diu que no has de fer, t'has de confinar, no? Però com que no van sonar les sirenes, ningú sabia què estava passant. Tothom va fer vida quotidiana. Es va quedar veient la tele, i el primer que et van dir és que no passava res. Que aquell bolet atòmic que havien vist, que no era nuclear, però era fum, en forma de bolet atòmic, era innocu perquè tot era CO2 i aigua. Doncs no sabem el que vam respirar aquella nit. No ho sabem. No ho sabem, i l'aleshores president de la Generalitat, Quim Torra, va dir que no passava res. I ens va enganyar. I el conseller d'Interior, en aquell moment, que es deia Miquel Buch, també ens va enganyar. A més, Miquel Buch va protagonitzar una de les anècdotes, i nosaltres recollim el llibre La gran explosió, aquesta història, en el qual ell va fer un tuit. Dins del manual del bon polític tarragoní sempre hi ha el del no alarmar la ciutadania, no? Ens tracten com a nens petits. Llavors diuen, estigueu tranquils, no passa res, no? Potser està passant alguna cosa molt gros i no t'ho diuen. Per què? Perquè ells no volen que tu prenguis les decisions, no? Vull dir que siguis capaç d'entendre allò que està passant i fer les preguntes concretes o després demanar responsabilitat. Si diuen que no ha passat res, doncs, evidentment ho tapes i s'ha quedat. És el que ha passat durant el més de mig segle d'accidents que hi ha hagut, perquè hi ha hagut molts accidents a la petroquímica, aquest ha sigut el més gros, però hi ha hagut molts. No? El conseller d'Interior, Miquel Buch, va dir aquella nit, i ho va escriure en un tuit que està recollit al sumari, que jo al seu moment també vaig recollir, que va dir, per tranquil·litzar la població, va dir, es pot sortir tranquil·lament al carrer, però recomanem a tothom que es quedi a casa seva. Això va dir el conseller d'Interior, director del Pla Secat. Era la màxima autoritat en aquella emergència. Tuits com aquests n'hi van haver molts, des de Protecció Civil, allò va ser un caos espectacular, no? On vull anar a arribar a parar? Es va parar que no hi havia afectació exterior. Com a periodista, el primer que penses, i com a tarragoní, que saps els perills que hi pot haver i saps quins productes treballen, el primer que intenta saber si aquella nit, aquell fum, una vegada saps que hi ha, poden haver tres víctimes, podrien haver-hi moltes més, intenta saber si allò que hem vist amb aquella forma de bolet atòmic, allò és tòxic o no. I el que et preguntes és, intentem saber-ho. Aquella nit, doncs és el que dèiem, no? Es va dir que no passava res, intentes saber si allò que t'expliquen és veritat o no, perquè la feina del periodista és aquesta. La feina del periodista no és anar a una tertúlia i parlar de si ara hi haurà un pacte entre uns i altres, pot ser part de la seva feina, però la feina real del periodista és explicar els fets, no fer opinions, ni jugar a fer d'endevins i tot el dia analitzant, que això està molt bé, pots fer-ho, però la feina del periodista és explicar-li a la gent el que ha passat, i no quedar-nos en el que ens diuen, i fiscalitzar el poder, perquè al final, com us explicaré ara, l'administració no fiscalitza l'empresa privada, doncs algú ho ha de fer, no? Llavors nosaltres tenim una doble feina, hem de fiscalitzar l'empresa privada i l'administració.
Doncs bé, ens van dir que els mesuraments havien sortit correctes i que tot estava bé i que no havia afectació exterior. Aquesta també és una frase, apunteu-vos-la, perquè quan hi hagi el pròxim accident ja veureu, afectació exterior no n'hi ha hagut, mai. No? Va morir un home a 3 quilòmetres a casa seva, però no va haver afectació exterior. Van caure peces de reactor a la laboral i al port de Tarragona, però no va haver afectació exterior. Va haver una patrulla de la Guàrdia Urbana a la Canonja, que estava a les portes d'Icoxe, que li va dir al 112 que havien de marxar perquè li queien peces de l'empresa, però no hi havia afectació exterior. Mai hi ha afectació exterior. No es pot dir que hi ha afectació exterior. Perquè si hi ha afectació exterior, la gent es fa preguntes, no? I demana respostes. I ells, el polític no vol que això passi. Bé, nosaltres, com a periodista, sí que ho vaig demanar. I aquí ens trobem a la primera gran trampa. No? Quan ells diuen que els mesuraments havien sortit correctes i no passava res, és perquè utilitzaven uns aparells que no són els adequats perquè hi ha mesuraments. O sigui, aquí hi ha una part tècnica, i això és una cosa molt important quan parlem d'aquestes coses, que és aquest relat que parlàvem sempre té una part que has d'entendre els conceptes tècnics o no. Jo sóc periodista, no sóc científic, però el meu deure és documentar-me parlant amb gent que en sap, entendre el que m'estan explicant, fins que no ho entenguin no ho puc escriure. Què passa? Quan els aparells de mesurament d'aquella nit que portaven els bombers com els tècnics d'acció climàtica que van sortir posteriorment a mesurar alguns punts al voltant de l'empresa, mesuren amb uns rangs de mesura que són ppms o miligrams per metre cúbic. El rang de mesura, no? Perquè ens entenguem, d'afectació als nuclis de població són micrograms per metre cúbic. La diferència quina és? Un miligram té 1.000 micrograms. És a dir, si tu portes un aparell que mesura miligrams per metre cúbic i comença a mesurar al zero, fins que no arribin als 999 micrograms per metre cúbic, el resultat donarà 0. Si comença a mesurar a 0,1, fins que no arribi als 99, no et farà cap resultat, que és el que va passar aquella nit. No tenim mesuraments. Això ens comporta una altra cosa. Això ens porta a la impunitat. I res és casual aquí. Això no és cap teoria de la conspiració, són dades. O sigui, Catalunya i Icoxe és una empresa que va ser de les primeres que es va implantar al polígon petroquímic amb el nom d'IQUA, Indústries Químiques Associades. IQUA és una empresa que pertanyia a la multinacional Shell, una petroliera, que se la va treure de sobre perquè havia de fer una inversió tan gran que no li sortia a compte. Una multinacional com Shell. Això s'ho queda a la seda de Barcelona, l'enfonsa, i en subhasta pública la jutgessa li dona a un empresari que feia bijuteria a Extremadura. Quan Cepsa i una multinacional tailandesa, que és alguna de les que té les plantes d'òxid d'etilè més grans del món, volien quedar-se aquesta planta, però la jutgessa li dona a un empresari que feia bijuteria a Extremadura, perquè volien ampliar el negoci. Icoxe és l'única planta de tota la península ibèrica que produeix òxid d'etilè. No n'hi ha cap altra. L'òxid d'etilè és un producte clau en la fabricació petroquímica i l'òxid d'etilè és un compost extremadament perillós. O sigui, amb l'òxid d'etilè es fan bombes termobàriques. Rere les bombes nuclears, les més explosives són les bombes termobàriques. Es posa una mica d'òxid d'etilè, una mica, a cada bomba d'aquestes. El dia de l'explosió, el reactor que explota, que no deixa ser una petita olla express on es posen una sèrie de compostos que porten una mica d'òxid d'etilè, a 200 metres hi havia uns dipòsits emmagatzemats amb òxid d'etilè pur, entre 1.000 i 1.500 tones d'òxid d'etilè. Si aquella planxa que va sortir volant 500 metres i mata una persona a 3 quilòmetres a casa seva, al barri de Torreforta, va acabar aquells dipòsits, potser el Covessi que estaria a lloc. Jo no, que he vist a Tarragona i a la part baixa de la ciutat. Jo no estaria aquí. Només amb allò, sense parlar de la reacció en cadena que parlaven els bombers. No? A més, l'òxid d'etilè és extremadament perillós per una cosa. O sigui, al final el foc i el fum és el que més destaca. No? És com quan fas un tall amb una sella i dius la sang és molt escandalosa, però el problema potser no és el tall, sinó com aquell cop t'ha afectat una mica el cervell. No? En el cas de la contaminació industrial, això és el més important. L'òxid d'etilè està considerat per l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units, que no és molt important en el tema de la indústria química perquè és
l'Agència Federal Pública dels Estats Units, aquesta referència mundial en contaminació ambiental a tot el món. Totes les normatives de contaminació industrial es referencien amb els estudis que fa aquesta Agència Federal Americana. Considera que l'òxid d'etilè és el compost més perillós de tots els que es coneixen industrialment, a l'hora de tenir un risc més elevat de patir càncer. L'única planta la tenim a la Canonja. Els dos principals clients d'Ecoxe són Repsol i Dow Chemical, que li venen etilè a Ecoxe perquè faci òxid d'etilè i Ecoxe els envia per canonades des de la Canonja fins a la Pobla de Mafumet i el Morell. Tot això va per canonades, el compost més perillós. Què passa? No sabem el que van mesurar aquella nit, però és que a més Catalunya, tot i tenir l'única planta d'òxid d'etilè de l'Estat i de la península Ibèrica, no té normativa d'òxid d'etilè. Això què vol dir? No mesurem l'òxid d'etilè ni tenim cap normativa. O sigui, si l'endemà algú emmalalteix arran d'aquell accident i va al jutge i diu jo crec que tinc un càncer o el que sigui per culpa del que va respirar aquella nit, no podrà demostrar-ho perquè no es van fer els mesuraments correctes i damunt no hi ha llei. Perquè tu pots haver fet els mesuraments, aniràs al jutge i diràs ja, però això no està regulat. Jo no puc anar. O sigui, als Estats Units que existeix una figura legal en la qual, encara que la llei no indiqui res, si el causant del dany està científicament comprovat que és perillós, tu pots anar. Tu pots anar a judici contra això. A Catalunya això no ho podem fer. Aquesta és una part també de la trampa. O sigui, res és casual perquè fa més de 50 anys que tenim aquesta planta aquí. Però no hem decidit tenir una normativa. La Unió Europea, o sigui, quan li preguntes a la Generalitat, aquesta connivència, i ara arribarem una mica on el que us vull explicar, quan li preguntes a la Generalitat perquè no tenim normativa a Catalunya o a Espanya, la Generalitat et diu que la Unió Europea no té una directriu europea que digui que s'ha de mesurar l'òxid d'etilè, però hi ha països com Itàlia, Alemanya o els Països Baixos que tenen normativa pròpia d'òxid d'etilè. Per què? Perquè no fa falta que vingui a Europa a dir que has de fer una llei per fer la llei. O sigui, si t'ho diu Europa, l'has de fer obligadament, però si no t'ho diu, l'has de fer. O sigui, la pots fer igualment. Per què? Perquè tens l'única planta. No ho fa l'administració catalana, això. No ho ha fet. De fet, arran dels articles que vaig publicar porta enrere, que surten també investigacions al llibre La gran explosió, la directora d'Acció Climàtica, la Mireia Boya, ens va admetre la primavera de l'any passat, 2023, aquesta planta, i la EQA arriba aquí als anys 60, què parlarien a l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units per preguntar-los com fan els mesuraments ells de l'òxid d'etilè, 50 anys més tard que estigui la planta aquí. Heu de pensar una cosa, abans hem parlat de ppm i micrograms per metre cúbic. Penseu que una ppm, una part per milió d'òxid d'etilè, equival a 1.800 micrograms per metre cúbic d'aquest compost. Als Estats Units, la normativa que fa molts anys que tenen, dècades, diu que una persona no pot estar exposada a l'òxid d'etilè a més de 0,02 micrograms per metre cúbic. Si tu vas amb aparells de ppm, miligrams per metre cúbic, mai arribaràs a aquest mesurament, et donarà sempre zero, d'acord? Aquesta falta de dades ens ha fet com afecta a la població. Crec que és obvi, però us posaré un exemple molt clar. Dos anys després de l'accident, l'Hospital de Reus fa un estudi, publica un estudi que és boníssim. Segurament, jo crec, pel que he vist, si no és el millor estudi sobre el càncer que es fa a Espanya, poc hi falta. Jo crec que és el millor que es fa a Catalunya, segur. És un estudi que abasta uns 15 anys i és tan obert, el podeu consultar a tothom. Estudia municipi per municipi de la demarcació de Tarragona, tota la província, per franges d'edat, per sexe i per tipologia de càncer, i tu pots veure cada any com ha anat evolucionant aquest càncer. L'important d'això és que és incidència, no és mortalitat, que això és una cosa molt interessant, perquè hi ha molta gent malalta de càncer, però no mora tanta gent de càncer, sobretot en determinats tipus de càncer. Per exemple, el càncer de mama és molt prevalent, hi ha molta incidència, però si s'agafa a temps, té molt poca mortalitat, i el de colon passa igual. Llavors, que això sigui incidència i no mortalitat és clau. Què passa? Què va demostrar aquell estudi? Va demostrar que dins de la demarcació de Tarragona, perquè es circumscrivia dins de la demarcació de Tarragona, el triangle format per Reus, Tarragona i Valls és qui té més incidència de càncer. Llavors, quan els periodistes li preguntem als autors de l'estudi, la pregunta de Calais, si la contaminació industrial tenia alguna cosa a veure, ells ens van dir que no, que ells creien que no.
que això suposaria un 3 o un 4% d'aquesta incidència de càncer. No? Però resulta, i això són casualitats a vegades que es passen, no? Jo sempre intento fer molt de periodisme comparat, perquè quan no trobes respostes aquí has de veure, intentar buscar situacions semblants a la resta del món. Als Estats Units, dos mesos abans de la publicació d'aquest estudi, que ja us dic que és sensacional, és realment bo, una organització periodística que es diu ProPublica, que enguany acaba d'aconseguir el seu 7è Pulitzer després d'haver sigut fundada l'any 2008, va fer un estudi propi on demostrava que les poblacions que viuen al costat dels polígons petroquímics als Estats Units superaven entre 3 i 6 vegades el llindar màxim de risc de patir càncer que estableix l'Agència de Protecció del Medi Ambient, aquella agència que us dic que és la referència mundial. No? I jo sempre dic el mateix aquí, no? Ara tots esteu pensant, hòstia, m'estàs barrejant allò que diuen castellà xurres com merines, uns periodistes amb uns científics. Bé, o sigui, els periodistes no són científics, jo no ho soc, això està clar. Però és que l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units li va donar tota la validesa a aquell estudi que havia fet per pública i va aprovar una sèrie d'inversions milionàries en dòlars per a aquestes comunitats tinguessin mesuraments i sensors d'aparells que mesuressin la contaminació ambiental. És a dir, als Estats Units es dona per fet que les poblacions que viuen al costat dels polígons petroquímics tenen un risc de patir càncer molt més elevat que les poblacions que no en tenen. En canvi, aquí el nostre estudi ens diu que això no és així. Per què no és així? Perquè el científic no té cap dada per referenciar-ho. No té cap mesurament. No mesurem l'òxid d'etilè, no mesurem l'ultrasbutadiè pràcticament. Mesurem el benzè a ratos, com a pilatos, com deia l'acudit. Hi ha molts compostos que són molt perillosos, que no es mesuren i que són únicament i exclusivament propis d'un sector petroquímic com el de Tarragona. Perquè a vegades la gran trampa, i aquest està el relat, que us diran, no, hi ha més contaminació a la plaça Francesc Macià que al camp de Tarragona. Depèn del que estem mesurant. Hi ha més contaminació d'ultrasbutadiè a la plaça Francesc Macià i d'òxid d'etilè. I de benzè, potser sí que hi ha d'òxids nitrosos o de CO2 segur que n'hi haurà més, però que sí, estigui vinculat al trànsit, però i del que és típicament de producció industrial, llavors ens quedem aquí, no? Llavors, com us dèiem, això del càncer, resulta que aquest relat, no? Al final tu poses les notícies dient hi ha més càncer en aquest triangle, no? Perquè el que ens deia els científics de Reus ens deien hi ha més contaminació aquí per la dieta, l'obesitat, el sedentarisme, el tabaquisme, com si les Terres de l'Ebre no fumessin, que jo sóc de les Terres de l'Ebre. Aquí la gent fuma, eh? Però què passa? L'estudi de ProPública i que avala l'EPA diu la contaminació industrial, que està demostrat que provoca més incidència de càncer en aquests polígons, si tu tens una predisposició genètica o tu tens antecedents a la teva família de càncer, la diferència d'estar exposat a aquests compostos o no estar exposat a aquests compostos marca la diferència entre desenvolupar la malaltia i no desenvolupar-la. I això no en podem parlar. Jo entenc el científic d'aquí que no ho pot fer perquè no té les dades per mesurar. No? Una de les altres coses que ens van dir en aquesta planxa que surt disparada, era impensable que passés això. Això es va dir a la tele, ho han dit científics, era impensable. Aquest accident era impensable, això està escrit en documents. Era impensable que sortís alguna cosa disparada. L'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units té un llistat d'accidents amb bòlids, que es diuen, no cotxes de curses, coses que surten disparades. L'any 66, a França, una refineria, una planxa de 100 tones, la que va sortir volant aquí feia mitja tona, 100 tones, va sortir un quilòmetre i mig disparada. Com es pot dir que era imprevisible? Que això no passa mai, no? I una cosa més grossa, l'Institut Químic Sarrià, que va ser contractat per ICOCSE per fer-los un informe, deia que era impensable que aquell compost, l'MP500, es descomposés a aquella temperatura. Descomposar és que comença a perdre les seves propietats i a partir d'allà hi pot haver una explosió, per fer-ho senzill. Multinacionals com Clariant, que està a tot el món, fa anys que fan aquest compost. A la seva fitxa tècnica anterior a l'accident ja surt la temperatura en la qual es descomposa. Com ens poden dir això i posar-ho per escrit? No? Llavors, una vegada veus això, a l'accident d'ICOCSE moltes altres coses, no? Veus el caos que es produeix al 112, veus com els alcaldes s'abandonen. Aquella nit els alcaldes van abandonar els municipis.
quan el pla SECCAT i el pla SECTA els obliguen a estar, perquè el capità és com el vaixell, el capità, l'alcalde és com el capità del vaixell, és l'últim que, no? És la figura que dirigeix l'emergència al seu municipi. Van agafar tots i van vindre a l'edifici del 112, perquè no ho sabien ni ells. No van activar les alarmes perquè les poden activar ells. No fa falta que els digui el 112. Ell té la potestat d'activar les alarmes. Com l'alcalde de Canonja, que va dir que no les volia activar perquè si no faria el ridícul. Ho va dir. Després va dir que no ho va dir, en un munt de testimonis que ho testifiquen. No? Què fem? I aquí és una mica l'objecte també del que s'explicava. No? Aconseguim aquesta informació de moltes maneres, però quan nosaltres volem saber si amb aquest accident ha passat aquest caos, què ha passat altres vegades, li demanem al Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya tots els expedients d'accidents que s'han produït a la indústria petroquímica de Tarragona des de l'any 1975 fins ara. Ja sabem que des dels anys 60, però no volem anar més enllà perquè sabem la resposta, que no la tindran, etc. No? El Departament d'Empresa ens diu que ens donarà des de l'any 85, perquè abans no els té, no sé quina història. No? Però quan ens diu això del 85, no ens ho diu d'entrada. O sigui, el primer que ens diu és que no ens els vol donar. O sigui, l'administració pública et diu no et vull donar els expedients. Jo vaig fer una mediació, perquè vegeu l'accés a la informació, una mediació amb 5 tècnics del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, que crec que els 5 que havien eren juristes, i a l'altra banda estava jo, i un mediador de la Comissió de Garantia de l'Accés a la Informació Pública. No? Tu veus això? No? És com aquests judicis americans. No? Ha contractat els millors advocats, no li donaran la informació. Però l'important per a la transparència, és una cosa que tots podeu fer servir, és que necessites conèixer només una miqueta la llei, molt poc, i sobretot tirar de sentit comú. El document és públic o no és públic? Sí, doncs ja està. No anem en jurisprudència, si jo creo, no fem opinar. És públic o no és públic? Tinc dret a consultar jo, sí o no? Sí, ja està. Bueno, us explico una mica els arguments que em van donar perquè veieu la sospita que al final no saps per qui treballen, com us deia al començament, les administracions. No? El primer que es diu és que accedir als documents, això està per escrit, que els documents, accedir a aquella informació afectaria la seguretat pública. O sigui, vull dir, que un ciutadà vulgui conèixer uns expedients que mai s'han posat a disposició del públic en general, ni de ningú, això no s'ha consultat mai, afecti la seguretat pública, la meva pregunta va ser, això es va dir també a la mediació aquella, dic, la seguretat pública de qui? Perquè jo visc aquí. Vostès estan a Barcelona. De qui és la seguretat? No? Si és la seguretat pública, doncs serà la meva, no? O volen dir la seguretat privada? Això és el primer argument, que van refermar-se i consta en l'expedient de petició d'informació pública. El segon, perquè tot, jo crec que la gent no llegeix el que escriu i després fan el ridícul, no? El segon va dir que, bueno, que allò podia provocar un atemptat terrorista. Com si jo fos del Grapo o de la ETA. No, és que si et facilitem aquesta documentació això podria provocar un atemptat terrorista. Perquè ells deien, no, es veuran no les instal·lacions, llavors això pot facilitar que algú posi una bomba. I això es va dir. El que és sorprenent, per no dir una altra cosa, és que algunes d'aquestes empreses, als seus webs, tenen penjat els plànols de la seva planta i ubiquen exactament on estan els compostos que fan. I hi ha alçats de les plantes. Jo puc veure quan me deixa el dipòsit, per on va la canonada aquella, ho puc veure tot. Quan Repsol fa una parada de manteniment, hi ha uns PDFs on consta tot on faran la planta. Quins equips treballaran, què posaran, consta tot, està penjat al web. No està robant ni res, està al seu web. Llavors, el Departament d'Empresa vol ser més papista que el Papa i sobreprotegeix aquestes empreses dient no, que si això es publica ja posarà un atemptat terrorista. Com si algú hagués publicat el del RAC del 87 en Petrol que va posar ETA. O sigui, algun periodista havia publicat alguna cosa abans? No. Veus una canonada que és molt fàcil. Vull dir, si vosaltres aneu, entrar a Repsol és molt difícil, però els RACs no té cap dificultat, hi ha unes càmeres, però quan t'ha vist la càmera ja has posat la bomba. O sigui, vull dir, que a vegades et prenen com si fossis idiota, que és el que intenten fer sempre, no? I fer-te sentir culpable, que ara s'ho explicaré el perquè d'això. Però després,
Encara va haver un argument més surrealista aquí i que es va dir sense cap mena de recança i vergonya. No? I això continua dient, està escrit. No, no, vull dir, amb un document oficial en el qual tu has de defensar la teva postura. No? O sigui, jo defenso la meva, ells defensen la seva i això està en una resolució de la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública. O sigui, es va arribar a dir que la informació no s'havia de donar perquè el reclamant era un periodista. I a més matisaven, i és un periodista d'investigació, com diuen, com li han de donar la documentació, no? Això està escrit. Com diuen, ostres, si és un periodista encara te la dono menys. O sigui, ens saltem, no?, el forro, ens passem pel forro, el dret a la informació, la llibertat de premsa, això Catalunya any 2021, que és quan es produeix això. No estem parlant ni pujolismes, ni estem parlant del franquisme, ni res. Catalunya any 2021. Això es respon per escrit. La resposta de la GAIP va ser contundent de la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública. Diu, no només té dret, sinó que el seu dret està reforçat constitucionalment. És un periodista. Europa el protegeix, té més dret encara que un ciutadà normal. Per això es va fer constar per escrit. No, no es volien donar aquells expedients. Quan accedeixes als expedients, t'adones per què no volen. Perquè llavors allí trobes el festival. No? T'adones que és documentació que ells guarden gelosament i no volen donar perquè demostra que s'han produït molts accidents. Jo encara rebo expedients avui en dia d'aquells accidents. I una cosa, que, però aquestes batalles no s'acaben aquí. O sigui, vam pactar que com que eren molts expedients, algunes coses sí que s'havien d'anonimitzar, noms propis, etc., algunes dades personals. Això al començament es va començar a fer bé, però des de fa un any el Departament d'Empresa i Treball ho anonimitza tot. És a dir, accident a... M'estic inventant, Terquimsa. Veus la data, però no saps quin producte s'ha fuitat, ni en quina quantitat, ni on s'ha produït l'accident. O sigui, aquest era el motiu, i això és el que consta a la resolució. Jo vull saber, era una petició ambiental. Com pots treure el producte que s'ha fuitat i en quina quantitat? Hi han respostes de parlamentaris catalans, perquè en alguns d'aquests accidents es van fer preguntes al Parlament de Catalunya, al conseller de Tor, i a les respostes constaven aquestes dades. Quan la Generalitat m'envia aquestes actes parlamentàries, les ha anonimitzat, que són actes parlamentàries, que més públic que això no hi pot haver res. Has d'estar lluitant tota l'estona amb l'administració. Això comporta un volum ingent. Hi ha expedients que tenen 1.000 pàgines. S'han dedicat a anar tatxant, no amb típics, perquè va per l'ordinador, una cosa negra, ho tatxen tot. O sigui, jo tinc expedients que si se'ls posés aquí, estan tots com si hagués caigut un pot de tinta. No hi ha res, no veus res. Vull dir, hi ha preposicions i poca cosa més. Llavors, això no té cap sentit. Què és? Has de tornar a batallar, has de tornar a reclamar-ho, ells tenen tot el temps del món i qui dies passa en xampany, no? Ara es poso un exemple de casos gravíssims, un cas gravíssim, perquè això va ser Departament d'Empresa i Treball, però després hi ha el cas de l'ACA, no? L'Agència Catalana de l'Aigua, no? Tan protagonista els últims mesos o anys per la sequera, no? Nosaltres també li demanem, perquè clar, la contaminació és terra, mar i aire, llavors li demanem a l'ACA també aquests expedients. Vull tots els expedients de contaminació d'aigües pels polígons petroquímics. No. O sigui, jo quan ja faig les peticions ja estic gairebé preparant la reclamació a la GAIP, perquè com sempre et diuen que no, doncs ja t'avances. No és que t'haguis de preparar molt, però bueno, no et sorprèn. No? Primer us explico un cas de contaminació, n'hi ha molts, però aquest és molt bèstia, i després us explico per què em deien que no. No? L'any 2012, sí, no es fa pocs dies, però bueno, són 12 anys, no? Segle XXI, tal. Es va produir una fuita de nafta, la nafta és un hidrocarbur que conté benzè, el benzè és molt cancerigen, l'oxidetilè és molt, molt cancerigen, el benzè és molt, molt cancerigen. Estan lluitant, l'oxidetilè és una mica més perillós, però el benzè és molt cancerigen, que ja podeu que en un temps de benzina, doncs, quan anem a la benzina i posem allò, si tinguéssim un mesurador, hi ha compostos orgànics volàtils i hi ha benzè, eh? Que dius, bueno, però bueno, posa-te-la tu, abans te la posava un altre, no? Ara has de baixar tu, t'ho poses tu, ho aspires tu, aquestes coses. Bueno, la nafta, que és un hidrocarbur,
amb una canonada tenia un porus i va vessar 6 milions de litres de nafta al terra, aquí al polígon nord. Tarden a detectar-ho perquè és un porus i quan van a les mines són una espècie de construccions que existeixen aquí al Camp de Tarragona, sobretot a la zona de Tarragona, que serien com uns pous d'aigua, perquè ens entenguem, unes conduccions d'aigua que es van fer per connectar d'aigua doncs, a diferents municipis d'aquí del Camp de Tarragona. Literalment, els expedients posa que feia pudor d'hidrocarburs, obrien la porta, posaven el cap dins de la mina i feia pudor d'hidrocarbur, setmanes després de la fuita. El Departament d'Agricultura no va saber fins 3 mesos després que s'havia produït la fuita. Si feu un Google Maps, que no dic anar amb un dron o amb un helicòpter, mireu que hi ha, quin tipus de terreny tenim al costat del polígon nord de Repsol, Petroli, Repsol, Química i Dow. Està ple de camps de fruita seca. Es parla de que el bestiar està bevent aquella aigua. Es parla que alguna de les mines que abasteix d'aigua a Tarragona, com la mina de l'Arquebisbe, el valor d'intervenció sobre el benzè, o sigui, el valor genèric d'intervenció sobre un compost és quan es considera que hi ha perillós per les persones, multiplicava per entre 2 i 3 ordres de magnitud el que era aquesta ordre d'intervenció. És a dir, 2 o 3 ordres de magnitud no és per 2 o per 3, és per 100 o per 1.000. Val? Això està documentat. Aquella aigua podia arribar. No es va tallar el subministrament d'aigua de Boca Tarragona. De fet, això no es va arribar a saber mai. La multa que va proposar l'ACA va ser de 500.000 d'euros. Repsol la va recórrer. Va dir, vull pagar 90.000. Li van dir no. 500.000. Aquesta és la multa que jo, almenys, he pogut documentar més gran. Penseu que Icoxe, n'hi ha altres, o BASF, per contaminar subsols, havent reconegut que han tirat productes que no havien de tirar, han pagat multes de 200 euros. Concretament de 180 euros. Això estan els expedients que no volien que consultessin, perquè, clar, terrorisme, saps? Terrorisme, periodista... Clar, potser des del seu punt de vista és una manera de fer terrorisme, no? Explicar aquestes coses, som uns terroristes, no? Explicar això en aquest món ideal de Tarragona on l'empresa química és inocua, genera molts detalls, però és inocua, doncs és un problema, no? Potser sí que és fer terrorisme, això, no? Us explico que algú em digui quan he de plegar, Que em queda 5? Ja? Dóna'm un minut. 5? Tinc 5 o no? Vale. Culpa de la volta ciclista, ja ho he dit abans. Jo m'he llevat al matí i he vingut cap aquí. Escolteu, hi haurà tantes coses, però bueno, us explico això. En general podem explicar moltes coses. Quan jo demano els expedients a l'ACA, que després demostraran aquest accident, hi han comptabilitzat 87 expedients de contaminació d'aigües des del 85, amb sanció, però hi ha altres que no tenen sanció, val? Perquè després a vegades es recorre, no? Jo no he sigut, soc incapaç de dir que he sigut, i al final ho recorren i s'ha contaminat l'aigua, doncs no se sap per què, no? Ja està. Quan jo li demano aquests expedients a l'ACA, per Transpania, també diuen que no. Llavors aquí l'ACA va fer una cosa que no és exclusiva de l'ACA i que en algun lloc jo sempre dic que hi ha un manual que es passa entre les administracions per respondre. No? Llavors és... Perquè totes et diuen el mateix i fa com a molta gràcia. Saps? Llavors ja quan t'ho diuen, jo abans feia mediació, sincerament no en faig, perquè al final per escoltar algunes coses que diuen alguns secretaris d'ajuntaments o alguns tècnics superiors de l'administració pública, doncs sents una mica de vergonya. Perquè després, clar, els ponents de la GAIP, que són juristes, doncs clar, els hi foten allà un rapapolvo de vegades que els deixen, bueno, que no et coneixes la llei. Llavors, clar, no pots anar a una mediació i fer, saber, no? Explicar no sé quines coses i no saber-les. No? L'ACA diu, per justificar que no et dona la informació, que la majoria de la informació està en paper, que no la té a la seva seu, que la té en una nau no sé on, que clar, que cada vegada que han de treure un expedient va al 2,5 euros. I això a mi... I que al final aquí han calculat que tot això costarà 500 euros només d'anar a treure els expedients. Però és que a més han de dedicar un munt d'hores, que... i t'ho posen, eh? 2 persones, tantes hores, no sé què, això t'ho posen. Que és quan vas al metge, no?
Vas a la sanitat pública, et surt un paper i et diuen el cost de la visita que ha fet o del tractament de raigs X que ha fet vostè ha costat tant. Que això pots entendre, no? Que dius que tu estàs malalt i et sents una mica culpable. Dius, hòstia, he gastat no sé quants diners del públic perquè m'ha visitat el metge. No? Però pots entendre que l'X t'ho fa com dient, fem un esforç. Però clar que et digui, ostres, mira, hem hagut de parar la feina que fem i gastar-nos 500 euros per donar-te la documentació. No? Això, que és una cosa menyspreable de fer, perquè fa sentir el ciutadà o el periodista responsable de dir, saps? Vull dir, o sigui, l'administració, en lloc de facilitar-te les coses, et fa sentir culpable. Jo la resposta que els vaig dir va ser molt clara. Ja els tindries que tenir digitalitzats. Perquè llavors no et costaria res. Faries un cop de clic i consultaries l'expedient. Però com que no els tens digitalitzats, els has posat en una caixa i els has posat en un magatzem, doncs et costa una feina de trobar-los. I ara ja els tindràs digitalitzats. Que és el que ha passat. Després et donen les gràcies. Gràcies a la petició del senyor Marrasé, ara ho tenim digitalitzat. Però bueno, et paguen per a pensar-ho tu, no que jo estigui 3 anys lluitant amb tu i no me'ls donis. No? Finalment, es va aconseguir aquesta informació, ja dic, amb alguns matisos d'anonimització, però aquí hi ha un últim entrebanc i aquest minut final ja acabo. Quan aquesta informació afecta tercers, has de donar audiència a aquests tercers afectats, en aquest cas són les empreses petroquímiques. Llavors, el cas de l'aigua doncs, estava Covestro, Ercros i Coxe i alguna més, es van oposar i Coxe ha recorregut al TCJ, va demanar cautelars, li van denegar i per tant la informació es va donar. No tinc constància encara en com s'ha pronunciat el TCJ en aquest sentit, però en el cas del Departament d'Empresa i Treball, i això ho hem publicat aquesta setmana porta enrere, una empresa logística que el juliol 2019 va tenir un accident que es va cremar, o sigui, emmagatzemava productes químics, es va oposar a aquests accidents expedients d'accidents d'empreses químiques en el qual constava el seu, que jo encara no he rebut, per cert. I va anar al TCJ i el TCJ l'ha desestimat completament. O sigui, afortunadament, quan aquestes... A porta enrere, sempre que hem hagut d'anar al TCJ a defensar no, els nostres arguments, per ara els hem guanyat tots, no només en indústries químiques, sinó una cosa que no ens ha donat temps a explicar pel tema aquest del retard, també d'administracions locals que amb els diners de tots continuen interposant recursos perquè les persones o els periodistes no tinguin accés a la informació pública, en la qual és una doble oposició. No facilito la informació i per no fer-ho en gasto diners en advocats que paguem entre tots per mantenir l'opacitat que a la llarga i t'adones quan accedeixes a la informació que només els beneficia amb ells. Doncs això és tot. Gràcies. Resposta és que no et donen resposta, no? El silenci administratiu. Exacte. Sempre és positiu. Sí. Clar, per un altre costat, tampoc tenim coneixements jurídics per contrarrestar... No, és el que us deia, eh? No tingueu por amb això. A vegades us contestaran, a vegades no us contesten, en el qual no contesta significa donar-te la raó, per tant, tens dret. Llavors, quan i dius, vale, què faig, encara que sigui un poble petit o gran, eh? Per això el silenci administratiu és molt clàssic. És una tàctica molt clàssica de l'administració, de ja et cansaràs. Per què? Perquè jo tinc tots els diners teus i dels teus veïns per anar desgastant-te, entens? Això és un clàssic, i ja et dic que això és absolutament menysperable. Hi ha administracions, no? Alguns d'aquests membres són menysperables que els altres perquè els hi veus el llautó de seguida. Llavors, quan et diuen això, no hi ha resposta, tu el que has de fer és directament... No? Tu has de fer amb l'entrada de registre, això sempre ho has de fer per registre, has d'anar a la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública, que això està, quedeu-vos amb aquest nom, això és una web, és un organisme independent de la Generalitat de Catalunya, però independent, que és l'encarregat de vetllar
per l'accés a la informació pública. Llavors, tu, és un formulari online molt senzill, on tu el que faràs és dir, he demanat aquesta informació, no m'han respost, i el que et demana és, doncs, bueno, passem aquesta petició. Si al cap d'un mes, jo sempre deixo 5 setmanes, perquè sempre pot haver algun festiu, el cap de setmana et pot destarotar, si al cap de 5 setmanes que no t'han contestat, allò ja es considera, m'entens, que no està complert. Llavors, tu aportes aquest document de registre de petició d'informació que no t'han contestat, i llavors la GAIP es posa en contacte amb ell i li diu, i valoren si allò que tu has demanat tens dret o no, pot ser que no en tinguis dret, però normalment si demanes tot... Per regla general, heu d'entendre que tota la documentació que hi ha en una administració pública, sigui d'ella o en custòdia, és pública. No, és que això resulta que això és un informe que van fer un advocat extern. Per petició teva, la tens tu, és pública. Perquè jo ara estic en una cosa així. Ara hi ha una empresa municipal de Tarragona que vol anar a Estrasburg perquè un advocat diu, no, aquest document no és públic, l'he fet jo, però qui te l'ha demanat? L'administració pública... Bueno, pues, clar, hi ha gent que no entén com va això. Llavors, això és el que heu de fer. No tornis a parlar amb l'Ajuntament perquè perdràs el temps, perquè et marejaran. Vas i vas a la GAIP i la GAIP ja es posa en contacte amb ell i ja veurem què diuen, si existeix aquesta documentació. Això és el que heu de fer. Què fem? Fes la pregunta, però que la gravem. Quan has fet l'exposició, per cert, molt ben feta, i moltes gràcies, de l'exposició d'ICOXE, has explicat amb molt de detall tot el procés de butilòxid d'etilè, per què serveix tot això. Però m'ha semblat entendre que realment va haver-hi un altre subproducte, o producte que estava allà, que em sembla que has dit alguna cosa així com MP500 o P500 o alguna cosa així. Puc entendre que aquest altre subproducte no té pas informació o és un subproducte tan dolent que ja no ens el has volgut explicar per no atemorir-se? Bueno, no. El que fa que si aquí entrem a explicar no hi coxis si tota l'empresa química, pues, bueno, pues no ha arribat ara, encara que hagués arribat una hora abans, no acabaríem. No? L'MP500 és un compost químic que es fa per certes aplicacions, com additiu del ciment i altres coses. Els compostos químics tenen moltes. Penseu que l'òxid d'etilè és molt perillós, però també s'utilitza, per exemple, en gelats industrials, perquè es fa una idea. Que dius, com pot ser? Això sí, fa una mica d'hemeroteca, fa un parell o tres d'anys es van retirar lots de gelats perquè tenien òxid d'etilè. La planta d'ICOXE està dividida en dos grans plantes. O sigui, la fàbrica d'ICOXE està dividida en dos grans... Hi ha la planta d'òxid d'etilè, que és la que produeix l'òxid d'etilè, o sigui, rep l'etilè d'empreses com Repsol o Dow Chemical, genera òxid d'etilè i li ven. Els principals clients són les dues principals empreses. O sigui, Repsol, com coneixeu, és l'empresa troncal, no és una empresa que només facturi. Repsol no és Zara, no és el Corte Inglés, no és ni la Caixa. Repsol és una empresa troncal dins de l'estructura de l'Estat. És l'empresa, val? És una empresa que va més enllà de la seva importància industrial. Llavors, Repsol, quan va haver l'accident, va haver d'anar a comprar l'òxid d'etilè a França. Venien camions per carretera. Que no m'imagino el que és que hagués caigut una cisterna d'aquestes. Perquè llavors haurien d'haver aïllat molta gent fora d'aquí. A mi, penseu que l'Agència de Protecció del Medi Ambient dels Estats Units va fer un càlcul i va dir que les emissions no d'explosió, emissions de difuses que es diuen d'una empresa química a Texas, diguem que el seu dibuix d'expansió d'aquest núvol invisible, o sigui, de etilè no fa olor ni fa res, podria arribar a 1.500 quilòmetres de distància. Llavors, l'MP500 és un derivat, o sigui, s'utilitza en òxid d'etilè i llavors posen metilat sòdic i un altre compost per fer aquell producte. Per què va explotar molt ràpidament? Perquè ho feien pràcticament manual. Sempre ve fent 25 tones, aquí va fer 20, es van equivocar, això és el que es creu, perquè no ens ha quedat ni la caixa negra, però els informes pericials que costen el sumari ho diuen així, es creu que es va posar menys quantitat de metilat sòdic i això va provocar una reacció en cadena.
per què no es van adonar, perquè bueno, aquí és una de les coses que parlàvem abans del senyor Morlanes, no? Que per això van a judici, els responsables, o sigui, acaba la instrucció, van a judici, hi ha una fiança molt gran, es va posar en fiança de milions d'euros i van a judici els responsables, tot i que volien carregar el mort als morts, perquè abans d'aquella persona que mora, mor el cap de planta i el cap de torn, que són els dos responsables tècnics. El cap de planta és qui fa la barreja. Llavors, el primer que diuen és, bueno, la barreja l'ha fet aquell, jo estic a Barcelona, a mi què m'expliques? Però la jutgessa els imputa per dient, les condicions de treball són tan dures i l'estrès és tan gran, això ja et dic, no és que venia a hablar de mi llibre, no sóc l'umbral, però el llibre La Gran Explosió ho expliquem, i van estar aquí un munt de rato, ho expliquem clarament, aquestes condicions extremes, llavors els imputa per això, com dient, l'accident és conseqüència d'aquesta política empresarial, no? Llavors, aquest producte que ells diuen que no saben que pot, a certa temperatura pot esclatar, Clarion fa dècades que el fa, ja està la fitxa de treball, posa el 200, no arriba a 300 graus, això ja es descomposa, has de controlar la temperatura d'aquesta olla express. Llavors, què passa? No se n'adonen perquè estan tots, com que són molt pocs treballadors, no hi ha alarmes sonores perquè les han desactivat, perquè com que es veu que sonaven tota l'estona, molestaven, no hi ha ningú mirant les pantalles perquè han d'estar fora fent treball de camp, llavors ningú està veient que estan començant, que aquí el reactor s'està disparant i quan s'adonen estan berenant o els dos que moren allí a la zona de reactors i senten un xiulet de la vàlvula, de l'olla, és una olla expressa, i jo, i veu una primera deflagració i el que es creu és que la primera deflagració aixeca el dipòsit i quan està a l'aire, no sabem a quina alçada, és quan rebenta definitivament i surt disparat tot i la planxa doncs, mata aquell home que està al menjador de casa seva. Que aquí un apunt molt ràpid, que això és de màxima actualitat. Les eleccions que han tingut ara, no? Perquè s'han produït. Per què no es van aprovar els pressupostos? Per què no es van aprovar els pressupostos? Perquè no es van posar d'acord amb una cosa, amb el tema Hard Rock. Que això és de les poques vegades que Tarragona ha tingut una certa importància. A Catalunya hi ha el govern, perquè aquí això el surt també n'existe. Nosaltres sempre diem, i quan fem la presentació del llibre amb el Toni Orensanz, ho diem sempre, que si aquella planxa, en lloc d'haver caigut a Torreforta, al barri de Torreforta, hagués matat aquell senyor que estava a casa seva, jo passo una tarda d'estiu, perquè allò va passar el gener com hagués pogut passar qualsevol dia, no tenia res a veure que hagués sigut. Passo una tarda d'estiu i la planxa, en lloc d'anar cap allà, va cap a PortAventura, perquè allò va ser completament aleatori, no és que estigués enfocat cap allí, només podia sortir cap allí, i com diu l'acudit, mata un italià, un francès i un alemany, tu ara no estàs parlant de Hard Rock, eh? Se tira tota la premsa internacional a sobre. Fes un Google Maps. On està PortAventura? Està envoltat. I Coxe és una empresa molt perillosa, però hi ha una altra empresa que encara és més perillosa, és tan o més perillosa que Coxe, que està a tocar d'on han de posar el Hard Rock. Perillosíssima. Llavors, que es deixés posar PortAventura al seu moment i es plantegeix, més enllà d'un concepte econòmic i conceptual, Hard Rock és un tema de seguretat pública. Posar una altra zona recreativa envoltada d'empreses altament perilloses, no només explosives, sinó d'emissions contaminants realment perilloses, és una irresponsabilitat màxima. I com que no hi ha mesuraments de pràcticament res, doncs, clar, doncs la gent igual marxa d'aquí i al cap d'uns anys, no? Doncs té una malaltia que no sap d'on l'ha tret. No? Molt petita cosa. Què opines molt breument de l'empresa Lotte que es va muntar a Mont-roig del Camp? És que això ara m'ho pregunteu molta gent. No? Coneixes el tema? Sí, però és una cosa que no puc, no puc parlar encara perquè és una cosa que tot just m'hi acabo de posar. Entens? O sigui, no és una cosa que tinc una investigació feta al respecte i que pot passar. Bueno, aquí el que s'ha de veure és quin tipus d'activitat fan, si generen residus, molt important, com se'n desfan i on van a parar. Aquesta és una mica la jugada. Un estudi que es té que fer. En principi, quan els doni l'autoritat ambiental, això es farà, però a totes aquestes empreses que ja estan implantades tenen autoritats ambientals. I només us dic una cosa perquè vegueu, ja sé que demano disculpes al següent ponent, però em sap greu, només perquè vegueu això. L'any 2020 va ser una sentència del TSJ en el qual tombava un recurs de Repsol, que dius. No? Això nosaltres ho vam publicar porta enrere, també consta el llibre. Repsol no estava d'acord
en l'any 2015, a l'hora de renovar la seva autorització ambiental, és quan tu fas algun canvi dins de la planta, encara que tu tinguis autorització, si és essencial, necessites una autorització nova. O sigui, tornen a revisar tot el que estàs fent ambientalment i t'ho donen. No. Si no tens l'autorització ambiental, no pots funcionar. Però bueno, això i Coxe no ho tenia en una de les seves plantes, però com que l'alcalde era regidor d'urbanisme, doncs van tirar endavant igual. ¿Vale? Llavors, bueno, perquè vegueu com va la cosa. Llavors, com que Repsol no estava d'acord, perquè li obligaven a mesurar les emissions difuses. Les emissions difuses no són la torxa que veiem, ni les xemeneies. És el que va sortint per les vàlvules, que això és el que realment ens contamina dia a dia. És inherent a una activitat industrial que hi ha una sèrie d'emissions difuses, i això s'ha de controlar. Llavors, la Generalitat li va dir, dona una autorització ambiental, però s'ha de controlar les emissions difuses, que aquesta és la mare dels sous. Llavors, Repsol no volia i va anar al 2020, bueno, va anar al TSJ, que va tardar 5 anys en resoldre, i va dir, té raó la Generalitat de Catalunya. Quan jo parlo amb Repsol per saber si anirà al Suprem, que és el que em sembla més lògic, em diu no. Diu, bueno, és que nosaltres ja facilitàvem aquestes dades a l'administració. Dic, com que les facilitàveu? Diu, sí, sí, teníem un acord voluntari. Llavors, en què consisteixen els acords voluntaris? No hi ha una normativa que m'obligui, però jo li dic a l'administració, en gest de bona voluntat com a empresa, et passaré els mesuraments que faig o algunes, el que em demani, no el que em demanis, el que jo considero és en això, això, això. Però clar, no hi ha una normativa estipulada. Per tant, li passo els mesuraments que vull, quan vull i com vull, perquè és un acord voluntari. I així m'ha estat durant anys. I on estaven aquests mesuraments? On estava aquesta informació voluntària? No estava penjada enlloc, la vam haver de demanar expressament. I quan nosaltres la vam veure, un científic ens va dir, clar, diu, és que amb això no vas pots anar a cap lloc. Ara està obligada a fer-ho, m'entens? O sigui, l'administració, a vegades, la sensació que ens dona, perquè pot haver algú que ens digui que no és així, és que el que fa és acord de mínims pel bé i el desenvolupament industrial i la generació de riquesa al nostre país. Però recordem que la demarcació de Tarragona, no és, ni el Camp de Tarragona, és la zona més rica de Catalunya, precisament. Gràcies, Marquí. Gràcies per... Gràcies. Passem al següent plenari perquè després hem de poc temps i moltes gràcies per fer.